Soc en Lluís Torrente, gerent de la ganiveteria Roca, i bé, estem aquí emplaçats a la plaça del Pi, número 3, on fa 100 anys doncs, es va fundar la ganiveteria Roca. Ganiveteria Roca va ser fundada a la plaça Beat Oriol, número 10, a l'any 1911, el 13 de novembre. Llavors, a l'any 16, posteriorment, va emplaçar-se aquí a la plaça del Pi, on s'ha mantingut fins al dia d'avui. Va ser fundada per Ramon Roca. Va treballar sobre l'ofici com a mestre d'aguer aquí a Barcelona. Va especialitzar-se tant a França com a Alemanya, també doncs, a París. Llavors aquí ve el Solingen, París, Barcelona. Una mica els llocs on d'inici hi ha molta tradició en treballar l'acer i ell doncs, va perfeccionar l'ofici. Dels seus inicis, el fundador, aquí a la plaça, doncs, va dedicar a treballar amb una enclusa feta l'any 1912, eines de tall, però de tall fi. Com a característic hi ha la navalla d'afaitar. La navalla d'afaitar doncs, que les forjaven al primer lloc de la península on es treballaven i es feien navalles d'afaitar. Hi havia molts metges que venien doncs, per fer bisturins a mida i eines doncs, de tall fi que venien específicament aquí doncs, perquè els hi poguessin treballar, fer les formes que necessitaven i adequar doncs, una mica a cada feina i a cada ús. Toquem actualment més de 6.000 estris diferents a la botiga i referenciades més de 42.000, que hi ha molta gent que vol coses doncs, per encàrrec i doncs, que es demanen d'importació d'altres països. Tant la qualitat com la gran varietat és una mica la fórmula doncs, de la casa. Al transcurs dels 20 anys que fa que treballo doncs, aquí a la botiga, bueno, vaig començar des dels inicis, treballant en el magatzem, a partir d'aquí doncs, ja més enfocat encara al públic, el tracte amb el públic, que doncs, gràcies a això estan aprenent molt, tot i tenir doncs, la guia una mica de la Montserrat i Roser Roca, que és en aquell moment qui ets portava a la botiga i que aprens molt, tens unes bones mestres. A banda d'això, el públic mateix que ve, moltes vegades t'ensenya i t'explica i pots conèixer o aprendre moltes coses gràcies a ells. Fins al dia d'avui doncs, que estic com a gerent aquí. Ganiveteria Roca actualment doncs, pertany a una societat dintre el món de ganiveteria, doncs, gent pròpiament de l'ofici, que vetllen una mica doncs, pel negoci perquè segueixi el mateix estil, tant de la botiga com la profunditzar o l'especialitat pròpiament de l'estri de tall. Això va ser a partir de l'any 2000, que van jubilar-se doncs, dintre de Montserrat i Roser Roca i van agafar doncs, aquesta societat. I fins a dia d'avui doncs, seguim treballant, però realment, notablement, a la botiga no s'hi aprecien canvis doncs, que hagi passat d'unes mans a unes altres. Com a agremiats pròpiament que venen a buscar estris aquí a la botiga, hi ha tot el món doncs, de carnissers, especifiquen quant a ganiveteria, cuiners, després toquem tot el gremi doncs, de perruqueria, que venen a buscar tot el tipus doncs, les tisores de tallar cabell, alicates de pells, tot el que és per manicures, toquem molta gamma. I després tot el món dels barbers, els barbers també venen a buscar tant de tisores, brotxes d'afaitar, toquem tota la varietat. Realment el que ens lligues és l'estri de tall. A partir d'aquí cada gremi doncs, té els seus específics.